parlant de com ha canviat el model de parella, que és aquest concepte relativament nou de les parelles obertes. Per l'experiència que tu en tens a la consulta, és recomanable, funciona o, com sempre, depèn de cada cas? Depèn de cada cas, però funciona sempre i quan no sigui una solució perquè hi ha problemàtica, és a dir, si la parella té qualsevol tipus de conflicte, encara que sigui amb brases, no cal que hi hagi flama. Si hi ha brases d'un conflicte i obres la parella, mala peça al teler. Per tant, la parella ha d'estar molt sanejada en aquell moment, les dues persones han de voler explorar aquest model i han de ser conscients, novament, que això es fa amb molt esforç i amb molt bona comunicació. Funcionen més bé les que són obertes des del principi que no pas les que s'obren de novo. I les que s'obren de novo, que n'hi ha alguna que funciona, ha de ser amb aquests dos elements. Sanejades, amb molt bona comunicació i entenent que serà un assaig-error, és a dir, farem algun pas que haurem de revertir, tornar a tirar endavant, perquè no és un camí fàcil.